Una aplicació que utilitzem moltíssim és el correu electrònic. El correu electrònic del Google és el Gmail i podem accedir-hi des de la pàgina de Google en aquest enllaç d'aquí o en el botó dels puntets, dels 9 puntets, escollint l'opció de Gmail. Quan obrim el Gmail ens apareix aquesta portada i ens apareixen els missatges de correu electrònic que tenim a la nostra bústia d'entrada llistats en aquesta secció d'aquí. Els correus que ja hem vist, que ja hem obert, ens apareixen escrits amb lletra normal i els correus que tenim pendents de llegir i que encara no hem obert ens surten escrits en negreta. Veurem que a dalt de tot tenim un cercador que ens permet buscar a dins de les converses. Podem buscar-hi utilitzant qualsevol criteri, des de la persona que ens envia el correu fins a alguna de les paraules incloses en el missatge. Per exemple, si jo escric el nom d'una persona, Josep, veieu, en surt a continuació totes les suggerències que poden tenir relació amb algun correu on la paraula Josep hi tingui alguna cosa a veure. Per exemple, aquesta persona que m'ha enviat un correu que és de Josep Maria i tinc aquest correu. Quan ens col·loquem a sobre d'un correu electrònic ens apareixen diversos símbols a esquerra i dreta. En primer lloc ens surt a l'esquerra una estrella que ens serveix per destacar aquests correus, de manera que quan nosaltres marquem aquesta estrella podem veure el ressaltat en comparació als altres i a més se'ns desa en un apartat especial que és l'apartat de destacats que tenim aquí a l'esquerra. També quan som a sobre d'aquest correu ens apareixen una sèrie d'icones a la dreta. La primera icona és arxivar, que és una manera d'amagar aquest correu. És com eliminar-lo, però sense eliminar-lo. Ens desapareix d'aquesta safata d'entrada i queda arxivat i no el podem localitzar a menys que el busquem amb el buscador de dalt. Deixa de sortir-nos a la llista, però no s'esborra. Continuem conservant-lo i el podem recuperar buscant-lo aquí dalt. La segona icona que ens apareix és una paperera i com l'etiqueta ens indica, el que farà és suprimir aquest fitxer i enviar-lo a la paperera, que la trobarem en aquesta secció d'aquí. Quan fem un clic a més, veurem que hi ha un apartat de paperera que és on aniran a parar tots els correus electrònics que hem esborrat i on s'hi quedaran durant 30 dies. I si al cap de 30 dies no recuperem aquell correu electrònic, s'esborrarà definitivament per sempre. Però mentre no hagin passat aquests 30 dies, podrem anar a la paperera i localitzar i restaurar, recuperar aquell correu electrònic que havíem esborrat i que finalment no volem esborrar. La penúltima icona que ens apareix és la de marcar com a no llegit. Com podeu veure, aquest correu ja l'he obert i per tant ja no m'apareix en negreta, però si resultés que l'hagués obert i no l'hagués llegit una mica però no l'hagués llegit del tot i volgués fer constar que encara no el tinc del tot llegit, podria apretar aquest botó d'aquí, veieu, i em torna a sortir en negreta, igual que els altres correus no llegits, de manera que, malgrat que ja l'he obert un cop, em sortiria com si no l'hagués obert mai. I finalment, l'última icona, l'últim botó que tenim, és el botó de posposar, que significa que el que faríem seria fer desaparèixer aquest correu de la safata d'entrada i fer-lo aparèixer en un moment concret que nosaltres vulguem. Per exemple, si fem clic en aquest botó i fem posposar, veieu, podem posposar el missatge per demà a les 8 del matí. Això vol dir que aquest correu desapareixeria d'aquesta llista i demà a les 8 del matí tornaria a aparèixer en aquesta llista, o podem fer-ho a la setmana que ve, al cap de setmana vinent, o podem triar una data i hora perquè aquest correu reaparegui a la safata d'entrada. Quan obrim un correu electrònic, que ho fem fent un clic a sobre de l'element, podem veure en primer lloc qui ens envia aquest correu. Ens surt en primer lloc el seu nom i cognoms, les dades que aquesta persona té com a dades de nom i cognoms, i a continuació ens surt la seva adreça de correu electrònic o l'adreça de correu electrònic des d'on s'ha enviat aquest correu. I a sota, com podeu veure,
a part aquí hi ha el remitent i aquí hi ha el destinatari. El destinatari, com que sóc jo, surt per a mi, i si jo desplego aquesta pestanya veig tots els detalls del correu electrònic. Veig el remitent, qui l'ha enviat, veig a qui se li ha de respondre, veig a qui li ha enviat, o sigui a mi, la meva adreça de correu, veig en quina data i hora es va enviar, quin és l'assumpte i altres informacions tècniques que ara no entrarem en detall. Aquí, com podem veure, també podem veure en quin moment es va enviar, a quina hora es va enviar, i aquí ens diu quantes hores han passat o quants dies han passat des del moment que es va rebre aquest correu. Tenim a continuació l'estrella que hem vist abans per poder destacar o desdestacar aquest correu, i tenim aquesta fletxeta que ens serveix per respondre al correu. De manera que si fem un clic aquí ens apareixeria a continuació a la part de baix un espai per escriure la nostra resposta i enviar-la a posteriori. Si continuem mirant les icones que tenim els 3 puntets que ens donen més opcions per fer amb aquest correu electrònic. Fixeu-vos quines opcions tenim. En primer lloc, respondre, que és la mateixa que aquesta icona d'aquí. La segona opció és reenviar, és enviar aquest mateix correu electrònic que m'ha enviat la Carme. Si volgués reenviar-li a una altra persona perquè veiés el mateix correu, ho faria a través d'aquesta opció. Faria un clic a reenvia i veieu aquí baix se'm torna a afegir un apartat per escriure i veieu que el contingut del missatge ja no és un espai en blanc perquè jo escrigui la resposta, sinó que aquí directament el que hi ha és el mateix correu que jo he rebut repetit. De manera que aquest correu, que és el mateix que jo he rebut, el podria reenviar a qualsevol persona que jo escrivís en aquesta adreça d'aquí, per exemple, a la Dolors. D'acord? I aleshores enviaria aquest correu i podria reenviar i la Dolors veuria el correu que la Carme m'ha enviat a mi perquè jo li hauria reenviat. També tenim a continuació en aquestes opcions moltes altres opcions interessants com ara filtrar els missatges, imprimir-los, suprimir aquest missatge, enviar-lo a la paperera, bloquejar els missatges que rebi d'aquesta adreça de correu electrònic. Si jo no volgués rebre més correus electrònics d'aquesta persona, podria bloquejar-la de manera que encara que la persona m'enviés correus electrònics no m'arribarien, no m'entrarien. També podria marcar aquest correu com a brossa. Això es fa especialment quan un correu és publicitat i ha sigut un correu que nosaltres no hem sol·licitat i ens han enviat de manera automàtica per vendre'ns alguna cosa, el podem marcar com a brossa de manera que Google ja faria el mateix que faria en el cas de bloquejos, i és que no apareixerien aquests correus a la safata d'entrada, sinó que s'anirien directament a la secció de correu brossa que tenim aquí a l'esquerra, i aquí s'anirien acumulant tots aquests correus. També podem marcar aquest correu com a pesca de credencials si detectem que és un correu maliciós, que el que ens està demanant és el nostre número de compte bancari o el nostre número de targeta bancària o informació molt sensible i molt delicada. Si nosaltres detectem que hem rebut un tipus de correu així, podem denunciar aquest correu fent un clic aquí, de manera que Google estaria alerta de que la persona o el sistema que ha enviat aquest correu maliciós entraria en una llista negra que ajudaria a que altres persones no rebessin correus d'aquest tipus, almenys des del mateix lloc on s'us ha enviat aquest correu maliciós. Mostrar el correu original és, com podeu veure, és veure el missatge original amb tota la informació tècnica que no necessitem saber. També tenim l'opció de traduir el missatge. Si ens l'han enviat en un idioma que no coneixem, podem traduir-lo al català. En aquest cas el missatge és en català i entenem el català perfectament, però podríem traduir el missatge. Veieu? Seleccionant de quin idioma a quin idioma ha de passar. Podem fer que detecti l'idioma automàticament, que el detecta com a català, i el podem passar, per exemple, a anglès. I fixeu-vos que el correu se'ns ha traduït en anglès.
I això ho podríem fer, evidentment, al revés. Si rebem correus en alemany o en anglès i no coneixem l'idioma, podem traduir directament el correu i així entendre el que ens estan enviant. En aquest apartat continuem amb les opcions disponibles. Podem descarregar-nos el missatge per guardar-lo a l'ordinador. Quan descarreguem un missatge se'ns guarda amb una extensió que s'anomena EML. És un fitxer de correu electrònic on s'hi guarda les dades de la persona que envia el correu, a qui li envia i tot el contingut. En aquest cas no és una cosa que acostumem a fer. I a continuació tenim mostrar el missatge en codi HTML, que tampoc és una opció que ens interessi especialment, i finalment podem, com havíem fet abans, marcar aquest missatge com a no llegit, malgrat que ja l'haguem llegit, perquè ens recordem que l'hem de tornar a mirar un altre cop. També tenim l'opció d'imprimir aquest correu electrònic a través de la nostra impressora, i això ho faríem fent un clic aquí a la impressora. Aleshores se'ns obriria el diàleg per poder imprimir directament o per guardar el correu en PDF si és que no tenim impressora. També tenim l'opció d'obrir aquest correu en una finestra nova per veure'l de manera aïllada, veieu? I en aquesta finestra només tenim la informació d'aquest correu concretament. També tenim una sèrie d'icones que ens apareixen a dalt, que són semblants a les que ens havien aparegut abans. En primer lloc és la icona d'arxivar el correu, que ja n'hem parlat abans, seria fer-lo desaparèixer de la safata d'entrada però sense eliminar-lo, marcar el correu com a correu brossa, suprimir el correu, enviar-lo a la paperera, marcar-lo com a no llegit, o sigui, com si no l'haguéssim llegit, ens apareixeria en negret a la safata d'entrada, posposar el correu, que ja n'hem parlat abans, afegir-lo a les tasques, que seria afegir-lo en aquesta secció d'aquí, que és per fer un llistat de tasques pendents que hem de fer, i aquesta icona d'aquí ens serveix per moure els correus electrònics i distribuir-los en carpetes per tenir-los organitzats i endreçats. Generalment a la safata d'entrada l'hauríem de tenir neta de correus electrònics i només deixar-la pels correus electrònics que ens arriben cada dia. I els correus electrònics, a mesura que ens arriben, nosaltres hauríem de decidir si els volem suprimir o si els volem guardar en carpetes per classificar-los i tenir-los ben adreçats. Aleshores, si nosaltres volguéssim desar aquest correu en una carpeta, hauríem de fer clic en aquest botó i veureu que a continuació ens apareixen les carpetes que ja hem creat anteriorment, a part d'unes carpetes que ja venen fetes per defecte, que s'anomenen social, que es refereixen a correus que tens amb els amics i coneguts, notificacions, que serveixen per guardar-hi les notificacions que reps, per exemple, de factures de llum o de gas, fòrums de debat i promocions, que són correus publicitaris que són del nostre interès. També tenim la secció de correu brossa, que ja n'hem parlat abans, la paperera, i tenim l'opció de crear una etiqueta nova, vol dir de crear una carpeta nova per classificar aquest correu en concret. Si aquest correu d'aquí no té cap carpeta que s'hi adigui, podem crear una etiqueta nova, per exemple, com que la Carme fa Competic 1, podríem crear una etiqueta nova que s'anomenés Competic 1, de manera, i la crearíem amb aquest botó d'aquí. D'aquesta manera, el correu de la Carme ha desaparegut a la safata d'entrada, ja no el tenim a la safata d'entrada, i si busquem aquí a l'esquerra veurem que a la secció de baix, on hi ha totes les etiquetes, tenim l'etiqueta del Competic 1, que és la que acabem de crear ara, i quan fem un clic en aquesta etiqueta, efectivament ens apareix el correu de la Carme, que és el correu que acabo de guardar en aquesta etiqueta. Aleshores, reprenent les explicacions, us voldria dir també que les etiquetes es poden crear en diversos nivells. Per exemple, de Competic 1 tinc dos grups, un grup de matí i un grup de tarda, i la Carme forma part del grup de Competic 1 de matí. Per tant, si jo encara volgués classificar amb més detall aquest correu, podria crear una etiqueta, una subetiqueta a dins de Competic 1 dient-li matí. Per exemple, faria un clic en aquest botó d'aquí per endreçar el correu, per moure'l a dins d'una carpeta, i crearia una etiqueta nova.
en aquesta etiqueta nova li diria grup matí i faria un clic a sota per poder situar aquesta etiqueta a dins d'una altra, i aquesta etiqueta la situaria a dins de CompetiQ, de manera que l'etiqueta grup matí es crearia com a subetiqueta de CompetiQ. I fixeu-vos que quan creo aquesta subetiqueta, veieu aquí a CompetiQ m'ha aparegut aquesta subetiqueta que acabo de crear anomenada grup matí, i quan acudeixo a grup matí m'apareix el correu de la Carme, que és el que hi acabo de posar ara mateix. Tornant a les icones que ens surten a dalt de tot, també podeu veure que podem anomenar, podem indicar-li, podem assignar-li una etiqueta en aquest correu sense necessàriament guardar-lo a dins de la carpeta. Nosaltres li podem posar diverses etiquetes, per exemple, si compleixen diversos criteris. Per exemple, la Carme, com que la podríem posar també dins de social, val? La podríem posar a dins de CompetiQ i podríem assignar-li una sèrie d'etiquetes, val? Que ens serveixen per descriure aquest correu, perquè compleix una sèrie de categories, perquè s'adiu a diverses categories, de manera que quan nosaltres assignem una etiqueta no només podem assignar una sola etiqueta en un correu, sinó que en podem assignar més d'una. I en la icona dels puntets tenim un altre cop l'opció de marcar aquest correu com a no llegit, marcar-lo com a important perquè ens aparegui a la secció d'importants d'aquí a l'esquerra, destacar-lo amb una estrella perquè ens aparegui en la secció de destacats aquí, o crear un esdeveniment, que això ho faré més endavant, filtrar-lo o silenciar-lo, que seria com fer que no ens aparegués més en la safata d'entrada. Les etiquetes es poden esborrar. Veieu que quan hem assignat una etiqueta en aquest correu se'ns han afegit aquí a continuació, i quan ens acostem a l'etiqueta tenim un botó amb una creu al costat, i si fem un clic a la creu aquest correu deixa d'estar en aquesta etiqueta i per tant ja no forma part d'aquest grup perquè li hem eliminat l'etiqueta que li corresponia. El tenim aquí, aquest correu, i si jo ara el trec de CompetiQ també em desapareixeria d'aquí dins. També tenim aquesta opció que és suprimir l'etiqueta CompetiQ, vol dir que aquesta etiqueta d'aquí desapareixeria de la llista. Que això es pot aconseguir fent un clic en aquest botó i fer desaparèixer aquesta etiqueta d'aquí, o es pot fer a través d'aquests 3 punts al costat de l'etiqueta. Si fem un clic aquí, fixeu-vos quines opcions tenim. En primer lloc, li podem canviar el color, per canviar els colors d'aquí, per distingir-los, perquè es distingeixin més ràpidament. Per exemple, li podem posar un color blau. Ens demana si li volem posar color blau només a l'etiqueta CompetiQ o també a les que venen a sota, o sigui, les seves subetiquetes. Podem escollir tant una com l'altra. Farem un clic a defineix el color i veurem que efectivament aquesta etiqueta ara és de color blau. A part de canviar el color de l'etiqueta, podem fer altres coses. Podem mostrar l'etiqueta sempre, que sempre ens surti aquí llistada. Podem mostrar-la només si conté missatges que no estan llegits. Podem amagar-la, que no es vegi. I a la llista de missatges podem fer el mateix. La podem mostrar o la podem amagar. Podem editar l'etiqueta, per exemple, si ens hem equivocat escrivint-li el nom. Podem suprimir l'etiqueta o podem afegir una subetiqueta, com hem fet anteriorment. Quan nosaltres volem escriure un correu electrònic, ho hem de fer a través del botó de redacta. Quan redactem un correu electrònic, el primer que ens demana és que escrivim a quina adreça de correu li volem enviar. Aquí hauríem de començar a escriure, hauríem de saber la seva adreça de correu. I quan nosaltres comencem a escriure aquesta adreça de correu, el programa, el Gmail, ens va suggerint totes les adreces de correu amb qui hem interactuat abans, amb qui ens hem enviat correus anteriorment, que comencen per aquestes lletres que estic començant a escriure. Per tant, aquí m'apareixen aquestes opcions, veieu? Per escollir
una d'aquestes opcions, simplement li fem un clic i veieu quan l'adreça està inclosa se'ns queda marcada a dins d'aquesta mena de polígon i ens permet continuar escrivint altres persones, perquè aquest correu el podem enviar no només a una persona sinó a diverses persones, i aquí podríem escriure una segona adreça de correu a qui enviar-li, per exemple a la Dolors. Veieu? Si quan escrivim una adreça que encara no hem fet servir mai, l'hem d'escriure sencera i mirar de no equivocar-nos gens, perquè si ens equivoquem no s'enviarà el correu, evidentment. Per exemple, escrivim una adreça aquí que coneixem i fixeu-vos que quan hem acabat d'escriure l'adreça fem un espai i quan fem l'espai se'ns queda emmarcada dins d'aquest polígon, que significa que l'adreça és correcta i que l'adreça en principi té un format correcte i a priori és una adreça correcta. A continuació tenim dues opcions que són CC i CCO. CC vol dir afegir destinataris a la còpia. Això vol dir que és el mateix que enviar el correu a diverses persones a la vegada. I l'opció de CCO és fer el mateix, però les adreces que posem aquí rebran una còpia del correu, però no sabran que les altres persones també l'han rebut. Tindran la sensació que el correu només se'ls ha enviat amb ells. Aquestes persones no veuran la llista de correus que han rebut el mateix correu, només veuran que jo els he enviat un correu amb ells, no veuran que he enviat altres còpies, perquè les còpies són ocultes. Quan escrivim un correu hem d'escriure l'assumpte. L'assumpte és una frase molt curta que resumeix el contingut del correu. No s'escriu aquí el missatge s'escriu a sota, en el cos. Això és un títol del que nosaltres direm en el nostre correu. Per exemple, si jo parlo amb la Dolors sobre els deures de la tasca 21, serà aquest l'assumpte, el títol serà deures de la tasca 21, i aquí ja li explicaré: hola Dolors, he estat revisant els teus deures i et vull felicitar per la feina ben feta, per exemple. Una abraçada. I aquest és el contingut mínim que hauria de tenir un correu, que és la persona a qui li envies el correu, un assumpte, un títol i el contingut del missatge, de la carta. Veureu que aquest correu el podem personalitzar, li podem canviar el tipus de lletra, com si fos un document de text. Jo li puc posar sans serif, però li puc posar una altra lletra, qualsevol d'aquestes que tinc aquí. També li puc canviar la mida, puc posar-li negreta, cursiva, subratllat, canviar-li el color, veieu? El color de fons. Puc canviar l'alineació del text i ara la tinc a l'esquerra, però puc centrar el text, o el puc posar a la dreta, o hi puc incloure una llista numerada, per exemple, no sé, punt 1, punt 2, punt 3, i això puc convertir-ho en una llista numerada, veieu? 1, 2 i 3, o en una llista de pics, o puc sagnar el text cap endavant o cap endarrere, veieu? I en aquest espai d'aquí encara tinc més opcions de format. Puc tatxar, puc suprimir el format, o sigui, si jo he fet aquí tots aquests canvis de colors i de tipus de lletres, puc esborrar el format fent clic en aquest botó d'aquí, torno al text original. També puc tatxar el text i finalment puc citar el text, de manera que aquesta em queda apartat amb una ratlla, de manera que es pot veure que és una cita, que no són les meves paraules, sinó que són les paraules d'algú altre.
Aquí sota tenim l'opció d'amagar les opcions de format, per amagar-les o per mostrar-les, les que acabem de canviar. El clip és molt important perquè el clip serveix per adjuntar un fitxer. Si nosaltres en aquest correu electrònic hi volem afegir una cançó, un document, un PDF, un vídeo, el que sigui, ho hauríem de fer a través d'aquest botó d'aquí. Fixeu-vos que quan adjuntem un fitxer ens obre una finestra per localitzar el fitxer que volem incloure des del nostre ordinador, perquè el clip sempre ens serveix per incloure fitxers que estan en el nostre ordinador. Aleshores, simplement hauríem d'anar a buscar el fitxer en el lloc on el tinguéssim, a l'escriptori, a les baixades, en els documents on sigui, i seleccionar el fitxer que volem enviar i obrir-lo. De manera que el fitxer ens quedaria afegit aquí sota, veieu, amb aquest espai en gris, i aquesta persona, a part de rebre aquest missatge, també rebria el fitxer adjunt que jo li he posat. I podem continuar afegint fitxers fent clic en el mateix lloc. En aquest mateix clip podem fer-li clic tantes vegades com calgui, de manera que podem anar acumulant fitxers adjunts en aquest correu per enviar-li. Si volem desajuntar un fitxer, si ens hem equivocat i hem carregat un fitxer que no li volem enviar, el podem desvincular-lo, podem treure'l d'aquest missatge fent clic en aquesta creu d'aquí. Si fem un clic, ja desapareix i ara aquest correu electrònic no té cap fitxer adjunt. També podem inserir un enllaç a una pàgina web. Si nosaltres fem un clic aquí ens demana quin text ha de mostrar l'enllaç i a quina web ha d'anar. Per exemple, si li enviéssim un enllaç a la pàgina de YouTube, podríem posar que el text que ha de sortir és YouTube i aquí hauríem de posar l'adreça de YouTube. I si fem d'acord, veureu que ens ha afegit un enllaç a continuació d'on érem, que si aquesta persona hi fes un clic aniria a la pàgina de YouTube. També podem afegir emoticones. Aquí tenim, igual que quan ho fem amb WhatsApp, tenim aquestes emoticones que podem afegir als nostres missatges. També podem afegir un document o un fitxer que tenim al nostre Drive guardat. Si fem un clic aquí, se'ns obrirà el nostre Drive amb les nostres carpetes i simplement podríem seleccionar qualsevol d'aquests fitxers que tenim aquí i fent-li 2 clics se'ns adjuntaria, veieu, igual que se'ns ha adjuntat el fitxer que hem adjuntat anteriorment. També podem incloure una imatge en el nostre correu electrònic que ens aparegui directament amb el text. Si fem un clic aquí, ens apareixen les fotos que tenim en el nostre Google Fotos i també classificades en àlbums, si és que en tenim algun de creat. O també podem penjar una foto des del nostre ordinador, fent clic en aquest botó d'aquí. O posant l'adreça web on hi ha aquesta imatge que volem afegir. Per tant, si volguéssim afegir una foto del nostre Google Fotos, faríem clic a la foto, 2 clics, i veieu com a continuació del text se'ns afegeix aquesta foto que acabem d'inserir. Aquest missatge el podem enviar directament, ara mateix, fent clic en el botó envia, o podem programar aquest missatge perquè s'enviï en un altre moment. Si fem un clic en aquesta fletxa d'aquí, veieu, tenim l'opció de programar l'enviament, de manera que el correu no s'enviï ara mateix directament, sinó en un moment i hora que nosaltres determinem. Si fem un clic aquí, ens demana quan volem que aquest missatge s'enviï. Demà al matí, a les 8 del matí, demà a la tarda, a la 1 del migdia, o dilluns al matí, a les 8 del matí, o podem triar una data i hora concreta. Veieu, amb aquest calendari, aquí posant l'hora, podem programar l'enviament de manera que no s'enviï directament, sinó quan nosaltres ens interessi. I finalment ens demana, abans d'enviar, si aquest fitxer que li hem enviat, que és nostre, del nostre Drive, si només el poden veure, si també tenen dret a editar-lo o si només tenen dret a comentar-lo. I llavors simplement faríem clic a envia i significaria que aquestes persones podrien interactuar d'aquesta manera amb aquest document que jo els he enviat. I finalment, si aquest missatge finalment no el volem enviar, el que podem fer és suprimir-lo, descartar l'esborrany. Perquè si nosaltres tanquem aquest correu, no se'ns esborra el correu ens queda aquí a esborranys.
que són correus que han estat començats però no han estat finalment enviats. Veieu? I aquest és el correu que acabo de fer, que l'he tancat i que no he enviat, i no consta com a enviat a la secció d'enviats d'aquí, sinó que consta com a esborrany, perquè no l'he acabat enviant. Aleshores jo puc obrir aquest correu i enviar-lo en aquest cop, o en tot cas esborrar-lo per sempre. Esborrar-lo significa enviar-lo a la paperera i allà s'hi quedaria aquells 30 dies. Per tant, ara, com que no l'enviaré, l'esborraré i em desapareixerà de la carpeta d'esborranys.